El Col·legi d'Educació Infantil i Primària Martínez Beiber és un centre d'ensenyament de règim públic ubicat al sud-oest de Xàtiva, al carrer Ventura Pasqual 1 del barri de Sant Feliu. Es va construir en els sòls existents entre la casa Abad del carrer de Sant Rafael i els del carrer Caputxins. Se li va donar el nom del patró de Xàtiva. Dins d'ell es va construir el Col·legi Martínez Beiber, que porta el nom d'un benefactor de l'educació en aquesta ciutat. Qui era Martínez Beiber? Enrique Martínez Beiber naix a Xàtiva un 19 de gener de 1875. Era fill d'Enrique Martínez de León i Consuelo Beiber Mata. Mor a Xàtiva el 13 de novembre de 1923. Enrique Martínez Beiber va ser considerat patrici destacat d'esta ciutat de Xàtiva i, a més, va ser el mecenes que va possibilitar, amb els fons de la seva herència, la construcció del nostre col·legi. Edifici. El 7 de maig de 1953 començà l'expedient per a la construcció del grup escolar Martínez Beiber, con inversión de fondos de la herencia de don Enrique Martínez Beiber, que en un principi es pretenia construir en la calle Clérigos o carrer dels Capellans. Però, com que aquest lloc després fou ocupat per la sala d'impulsió de les futures aigües potables, posteriorment es va construir on està ara. Allò era un hort propietat de na Josefina Corbí Abad i en Rafael Atart Alonso, tancat de paret en el carrer dels Caputxins d'un total de 13.014 metres quadrats per 170.000 pessetes, dels quals es dedicaren 1.379 metres quadrats per al col·legi i s'obriria un carrer de 12 metres d'ample. El procés de construcció de l'edifici antic. Va començar el 20 de març de 1959. El 30 d'abril de 1959, l'arquitecte escolar Javier Oerlich Lleó inspeccionà els terrenys. El projecte es va anar elaborant i desenvolupant des de maig de 1959 al 15 d'octubre de 1960. El 30 de desembre de 1960 és la subhasta pública d'adjudicació d'obres per a la construcció del grup escolar que constaria de 10 seccions, 5 de xiquets i 5 de xiquetes. El 2 de febrer de 1961 s'adjudicà l'obra a Antonio López Mas, constructor d'obres. L'1 de març de 1961 comencen les obres. A finals de juny de 1962, l'edifici està ja finalitzat. En setembre de 1962 van començar les classes en ell. En la revista El Magisterio Español, en data 23 de juny de 1962, es confirma que el nostre col·legi començaria a funcionar en setembre de 1962 i la procedència dels seus alumnes. El preu final de la construcció del centre va ser d'1 milió de pessetes. Finalment, al març de 1963, es decidís la creació d'un menjador escolar pioner a Xàtiva, en una escola pública, i que es desitjava que començara a funcionar el 15 de setembre de 1963. En data 12 de novembre de 1963 es signaren els planos per part del pèrit industrial Ricardo Gironès Mateo de l'il·lustre Col·legi Oficial de Pèrits Industrials de València. Aquest menjador fou financiat amb diners de don Gregorio Molina. El menjador es va inaugurar el primer trimestre de 1964. L'edifici actual. L'edifici actual va ser inaugurat oficialment en febrer de 1994, remodelant totalment l'edifici antic i fent noves construccions. Al xicotet acte d'inauguració acudí el conseller d'Educació i Ciència de la Generalitat Valenciana, Joan Romero González, i l'inspector d'Educació Vicent Torregrossa Barberà. Encara que els alumnes i professors van entrar a treballar en el nou edifici el 10 de gener de 1994. La remodelació va estar pròxim als 150 milions de pessetes. El dissabte 12 de març de 1994 es va fer una jornada de portes obertes invitant a pares, mares, alumnes, ajuntament,
mitjans de comunicació locals i a tots els ciutadans. Els presidents de l'AMPA des de la seva creació han sigut Mario García Ripoll, Ricardo Soriano, Emilio Prats, José Ballester, Enrique Almiñana, 2005-2011, i Yolanda Soler Fernández, 2011 fins ara. Directors i directores del centre en la seva història. Don José Ribelles Llàcer, 1962-1966. Don Vicente Ibáñez Bernabeu, 1966-1968. Don José Ribelles Llàcer, 1968, desembre 1982. Don José María Monter de Fonfria, 1 de gener 1983, agost de 1983. Doña Mercedes Teruel Piera, 1983-1986. En Francesc Pérez Calatayud, 1986-1997. Na Victoria Navarro Pérez, 1997-2001. Na María Moscardó, 2001-2002. Na Victoria Navarro Pérez, 2002-2008. I na Loles Miralles Sánchez, 2008 fins l'actualitat.